tutorial per crear el nostre conte animat. Llavors, aquí ens diuen les targetes per crear una història. La idea és que vosaltres ja tinguéssiu en ment un conte, i anem a veure què podem fer i com ho hauríem de fer. Diu, comença una història, inicia una conversa, canvia el fons, clica un personatge, afegeix la teva veu, llisca cap a un lloc, dirigeix-te cap a l'escenari, respon a un personatge i afegeix una escena. Doncs anem a preparar el nostre conte, d'acord? Diu, comença una història. Prepara l'escena i fes que un personatge digui alguna cosa. Ens anirem a escenaris, en els fons, i buscarem un fons per començar el nostre conte. Podrien ser algun fons de fantasia, tenim els boscos, witch house, castells, sí? Veure exteriors. Als exteriors tenim també un camí, una ciutat de nit, la muntanya que ja la teníem allà. Doncs podríem començar amb aquest fons d'aquí. I un personatge. Un personatge que podria ser, sembla una granja, això. Anem a veure quins animals de granja hi tenim. La idea és que vosaltres ho tinguéssiu preparat, que sapiguéssiu ja quina és la vostra història i què hi voleu dir. Doncs podríem posar-hi una gallina. I la gallina serà la que parli. Deixeu-me mirar si la gallina té... Mireu, la gallina té diferents vestits, amb la qual cosa pot ser graciosa. Traurem l'Scratch i deixarem la gallina. Molt bé. Doncs ara tenim la gallina, però la deixarem amb el vestit aquest. Benvinguts a la meva granja, per exemple. Doncs anem a fer que digui, quan es cliqui la bandera verda, digues benvinguts a la meva granja. Som-hi, doncs. Li canviarem la direcció, mirarem cap a l'altre costat. No, perdoneu. Ara sí. Heu vist, que havia de picar per la direcció, perquè en canvi de direcció, si volem que simplement giri de costat, que no roti, heu de picar aquí al mig. Si està picat aquest, seria rotació, si està picat aquest, és com mirall. Llavors, aquí la nostra gallineta dirà, quan es cliqui la bandera verda, digues benvinguts a l'escola de màgia. Això està a aspecte. Digues hola, digues benvinguts a la meva granja. A la granja. Benvinguts a la granja. Ara, si clico la bandera verda, benvinguts a la granja. Molt bé, ja ho tenim. Inicia una conversa. Llavors, en aquesta mateixa... Clar, aquí, benvinguts a la granja, però no se'ns en va. Podríem fer-ho que ho digués durant 2 segons o durant 3 segons. Llavors ja marxaria. Sí? Farem així. Copiarem el benvinguts a la granja. Aquí. Durant 2 segons. Millor, crec que m'agradarà més a veure. Benvinguts a la granja. I se'n va. Fins i tot li ficarem un segonet més. Llavors, bandera verda. Benvinguts a la granja. Se'n va. Comença una conversa, doncs que apareixi, primer de tot, volem que apareixi un personatge. Sí? I que s'inici una conversa. Doncs anem a buscar el personatge que volem que aparegui. I si tenim una gallina, podríem tindre un caçador de gallines o un conill. A veure què més tenim. Animals de granja. El rooster, mira, el gall. El gall que el podem posar aquí sobre. No es veu gaire, potser millor aquí. Posarem aquí, però el gall esperarem a que surti. Aquest gall no sortirà de bones a primeres. Primer de tot, li posarem que quan es cliqui la bandera verda
s'amagui, aspecte, amaga't, que s'esperi, si en aquí donàvem 3 segons, doncs que s'esperi aquells 3 segons. Control, espera't 3 segons i mostra't. Aspecte, mostra't. Ara, quan es cliqui la bandera verda, el gai desapareixerà. Benvinguts a la granja. I apareix el gall. Molt bé. I ara sí, li podem ficar un codi. Hem de recordar que ja hem ficat una espera 3 segons, és a dir, que la gallina està parlant durant 3 segons. Sempre li haurem de dir que s'esperi 3 segons a parlar, o que s'esperi tants segons. Llavors, quan es cliqui la bandera verda, digues, tinc un mussol... no, podem dir, doncs, aquí, que es mostri i que digui quiquiriquí, per exemple. Durant 2 segons. Això ho dirà el gall. S'haurà esperat els 3 segons i ho dirà el gall. Benvinguts a la granja. Quiquiriquí. I ara la gallina, després de que el gall hagi dit quiquiriquí, li pot dir bon dia, senyor gall. Llavors ens anirem a la gallina. S'esperarà els 2 segons, era que ho deia el gall. Espera't 2 segons. Espera't 2 segons. I digues bon dia. Bon dia, senyor gall. A veure si ens surt. Benvinguts a la granja. Quiquiriquí. Bon dia, senyor gall. Ara el gall se podria esperar aquests 2 segons i dir-li bon dia, senyora gallina. Espera't. Després d'haver dit això, espera't 2 segons i li contesta la gallina. Bon dia, senyora gallina. A veure. Benvinguts a la granja. Quiquiriquí. Bon dia, senyor gall. Bon dia, senyora gallina. Ho tenim, Xulo. Llavors, la conversa aquesta que ens diuen aquí, digues tant i espera 2 segons, i espera 2 segons i digues tant, seria això. Hem de tindre en compte els temps perquè vagin solapant un diàleg amb l'altre, que no es fiquin tots de cop. Si no li fiquem que s'esperi tota l'estona que l'altre ha estat parlant o que ens hem esperat, doncs sortiran tots de cop. I llavors no veurem res, o es veurà malament, o no ho entendrem el diàleg. Llavors, aquí hem posat que s'esperés 3 segons, que és quan surt la gallina dient, això estem en el gall, que surt la gallina dient benvinguts a la meva granja. Llavors es mostra i diu quiquiriquí. Per què s'espera 2 segons aquí? Perquè la gallina li diu bon dia, senyor gall. I després ell contesta bon dia, senyora gallina. La gallina es clica la bandera verda, ella ja parla, benvinguts a la granja durant 3 segons, s'espera que l'altre li contesti i li contesta bon dia, senyor gall. D'acord? Llavors així ens podrien ells tindre un diàleg i anar solapant els segons que necessiten per fer les coses. Recordar que si voleu que els personatges es mirin, lo de la direcció, que havíem de posar-nos aquí, canviar la direcció, que és un dels consells que dona el targetó. Us ho diu que ho fiqueu a vestits, però no cal anar a vestits, ho teniu a sobre del personatge. Canvia el fons, imagineu que ara voleu que es posin a dintre de la caseta del corral o de la granja, no? Doncs els personatges continuaran, però es canviarà el fons. Hem d'anar a escollir el següent fons, posarem aquí, buscarem dintre d'una casa, a veure si hi ha un menjador per aquí, farm, desert, interiors. Els interiors. Podria ser que el seu corral fos així de cookie i que fos la seva caseta,
El gall el podem moure ara i llavors dir ves aquí quan es canvi en aquest fons. I hem d'afegir aquest codi. És igual a quin dels personatges li afegim, perquè ens sortirà al cap de l'estona. D'acord? Quan es cliqui la bandera verda, quan acaba de dir, l'últim que diu és la bon dia senyora gallina, aquí ja podríem ficar canvia el fons a, com que ja tenim la bandera verda, simplement canvia el fons a room 2 i el gall, com que el gall l'hem desplaçat, l'hem posat aquí, ja podem ficar-li moviment, ves aquí. Quan es canviï en aquest fons, ves aquí per poder parlar. Anem a veure què passa. Clica amb la bandera verda. Val. Stop. Per què no ens ha ficat el primer fons? Perquè primer de tot hem de dir que es fiqui el fons. Aspecte, canvia el fons, cada cop que es cliqui la bandera verda, canvia el fons a farm, ara sí. Benvinguts a la granja. Quiquiriquí. Bon dia, senyor gall. Bon dia, senyora gallina. Passa cap a casa. També li hagués pogut dir passa cap a casa. Doncs ara aquí ja ens ha canviat el fons. Com ho hem fet això? Veieu que aquí posa fons 3? Si jo clico aquí i me'n vaig al costat de codi tenim fons. Tenim el fons que no hi ha res, que és el primer que ens surt sempre, el farm i el room, que són els dos que hem escollit, la granja i l'habitació. Que no vull un dels fons, tenim una paperera i el podem llançar a la paperera. Per exemple, jo aquest fons no el vull ara, només en vull dos, que són els dos que l'he llançat a la paperera. D'acord? I ara tinc el farm i el room. Fantàstic. Més cosetes que ens pot fer. Clica un personatge, fes que la teva història sigui interactiva. Llavors, que quan cliquem un personatge canviï el vestit. Això ja ho havíem fet amb les lletres del nom i quan fèiem videojocs que quan agafava o quan tocava el personatge es canviava el vestit. Doncs anem a fer això. Podem fer que la gallina, ja que tenim aquest personatge escollit, codi, quan es cliqui aquest personatge que canviï i que toqui un so. Doncs, esdeveniments. Quan es cliqui aquest personatge, augmenta l'efecte de color o canvia el vestit. Jo ficaria canviar el vestit perquè si hem d'augmentar els efectes de color, la gallina es pot... No podem provar-ho, mira, què voleu que us digui. Que augmenta l'efecte de color i toca el so bird fins que acabi. Llavors, en principi, és una miqueta psicodèlica aquesta gallina, La deixarem aquí, que és el seu color original, crec. I li posarem que canviï de vestit, a veure. Si li fiquem aspecte, canvia el vestit, el següent vestit. I toca el so. Potser és més xulo, no, ara? Simplement canvia de vestit. M'agrada més. En el moment que només que cliquem el personatge ja està fent això. Més cosetes. Podríem ficar-hi, Doncs quan es cliqui l'espai que canviï el color. A veure si li fiquem en el rooster. En el rooster li ficarem el que canviï de color. Esdeveniment, quan es cliqui aquest personatge, augmenta l'efecte de color. I a més, toca el so rooster. És un gall psicodèlic. Si li canviéssim, a veure que es posi el seu de color. Vale, aquí. Si li canviéssim el 25 per 10, a veure què passaria. Vale, els colors són menys psicodèlics. Però hem de picar 10 vegades fins que torni el seu color original, diria. Ara, veieu? Si li fiquéssim 2 vegades, suposo que
i 50. A veure. Doncs aquí. 3 vegades. Doncs ja ho tenim, aquí el deixarem amb 50 mateix. Cada cop que toquem el rooster, el gall, ens canvia el color, cada cop que toquem la gallina canvia el vestit. Molt bé. Afegeix la teva veu. Doncs aquí podem fer un enregistrament. Doncs jo puc fer-li la veu de la gallina. Clar, jo no m'interessa que surti aquí, m'interessa que surti al final de quan fem la historieta. Benvinguts a la granja. Quiquiriqui. Bon dia, senyor gall. Bon dia, senyora gallina. Doncs mireu, sabeu què podríem fer? En els diàlegs, afegir-li entremig. Ja veureu. A la gallina li ha de dir benvinguts a la granja. Doncs so, inicia el so fins que acabi. No, inicia el so verd. Ja està. I aquí enregistra. Permetrem, aquí ens pregunta, permetre que Scratch utilitzi el micròfon? Sí, perquè si no, no es gravarà. Permetre. I ara sí, pico aquí i ja se'm començarà a enregistrar la veu. Veieu que aquí tenim el nivell de volum? Doncs li direm, benvinguts a la granja. Benvinguts a la granja. Desa. I ara aquest so, el codi, puc seleccionar-lo. El recording 1. Benvinguts a la granja. Això ha d'anar, mireu, ha d'anar a dalt, a sobre. Benvinguts a la granja. Perquè si no s'esperarà els 3 segons. Ara diria quiquiriqui, bon dia senyor gall. Doncs ara aquí direm bon dia senyor gall. Inicia el so aquest i farem enregistra un so. Bon dia senyor gall. Desa. Aquí li podem canviar el nom, Bon dia gall. Llavors es diria bon dia gall. Me'n vaig al codi i aquí l'escullo. Bon dia gall. A veure si ho passa. Benvinguts a la granja. Bon dia senyor gall. I ara en el gall li haig d'anar a ficar les coses que falten. Li diríem abans que digui el quiquiriqui, li ficaríem el so quiquiriqui. Li diríem quiquiriqui. Inicia el so aquí. Mostra't i inicia el so, enregistra. Quiquiriqui! Al darrere meu tinc el gall del veí que està dient quiquiriqui també. El podem primer veure. Quiquiriqui! Meravellós, el posem, codi, doncs inicia el so, recording 1. I després a dir bon dia senyora gallina, doncs també li posarem bon dia senyora gallina, així amb una veu. La podem fer diferent, Aquí li ficarem enregistra. Bon dia senyora gallina. El desarem i aquest és recording 2 d'aquí. Bon dia gallina, li podem posar, per no confondre'ns. D'acord? I ara ens anem a codi i l'escollim. Bon dia gallina. I ara, si toquem la bandera verda, tindrem tot aquest diàleg. Benvinguts a la granja. Quiquiriqui! Bon dia, senyor gall. Bon dia, senyora gallina. I aquí podríem continuar el diàleg, d'acord? Llavors, llisca fins a un lloc. Fem que un personatge llisqui, doncs potser podríem fer que la gallina llisqués fins a la cadira, que a més des d'on està ara fins a la cadira. Llavors, quan es cliqui la bandera verda, no. Quan la gallina, seleccionarem la gallina, quan es canvi l'escenari,
quan l'escenari de fons canvi a room 2, vés a on estàs ara, moviment, vés a on estàs ara, que és aquí, i llisca en un segon, llisca, i en comptes d'un segon hi ficarem 2, que així ens anirà superlenta en arribar, llisca en un segon fins aquí. I aquesta posició és 147,1. Veieu? Ho trobo aquí, la posició que està ara ella. 147 i aquí 1. Ara, si ho provem... Perdoneu. Quan es cliqui la bandera verda, ella sempre haurà d'estar en aquesta posició. Duplica, la posarem aquí. Benvinguts a la granja. Bon dia, senyor Gall. Ai, que ens falta aquí. Val, perquè ara només està fent això. Val. Ara. Benvinguts a la granja. Quiquiriquí! Bon dia, senyor Gall. Bon dia, senyora gallina. I aquí hem vist com la gallina se'ns ha desplaçat fins on hem volgut que hi anés. Entra a l'escenari, fes que un personatge entri en escena, que vindrà des d'un costadet i es lliscarà. Doncs, per exemple, podríem fer entrar un ratolí. Doncs anem a fer aparèixer el ratolí. Primer de tot el seleccionarem. Seleccionarem el ratolí. Aquí, mouse. Ja tenim el ratolí. I li direm que s'amagui. Que s'amagui. Aspecte amaga't. Ves a... Jo vull que vagi aquí baix. Si vull que vagi aquí baix, serà ves a moviment. I el posarem aquí. Li canviarem la direcció. Vull que el ratolí miri cap a l'altre costat. Perfecte, veieu? Ves a... I aquí està a 216 menys 148. 216... Mira, aquí el tinc. Ves a 216 menys 148 i llisca en 2 segons fins a... I podem fer que llisqui fins aquí. Si fem que llisqui fins aquí... Mostra't. I llisca en 2 segons fins a on estàs ara, que és menys 2 menys 70. Sí? Però això volem que passi quan l'escenari canviï a room 2. Val? A veure què passa. Perquè si fiquéssim una espera fins que l'escenari canviï, a veure, aspecte. Podríem ficar aquí. A veure, deixeu-me provar així. Canvia el fons a room 2. Val. I ara aquí clica la bandera verda. Deixeu-me provar així. Què passa? Benvinguts a la granja. Per què? Quiquiriquí! Bon dia, senyor Gall. Bon dia. Benvingut. Perdoneu. A veure, espera fins... No, ho ficarem així. Benvinguts a la granja. Ara aquí és que no et mostris. Quiquiriquí! Bon dia, senyor Gall. Bon dia, senyora gallina. Ara sí, a veure. Benvinguts a la granja. Quiquiriquí! Bon dia, senyor Gall. Bon dia, senyora gallina.
Sí, oi que sí que ha anat bé, això? I ara el gall podria dir qualsevol cosa. Anem a veure, respon a un personatge. Ja ho hem fet, aquesta. Hem fet el diàleg entre el gall i la gallina. El que hem de tindre en compte és les esperes que hi ha. O, mireu, aquí ens diu que quan un rebi un missatge, l'altre n'ha de dir un altre. Sí? Llavors podríem ficar en el gall i la gallina el codi de quan l'escenari canviï a room 2, digues i envia el missatge a tal. Llavors, clar, anem a la gallina. Quan l'escenari canviï a room 2, llisques en aquí. I també digues quina por o un ratolí durant 2 segons. La gallina dirà, un ratolí. Ratolí. Durant 2 segons. A més, li ficarem el so, que serà la gravació. Val? Això ja ho havíem fet, que és iniciar el so, gravació, enregistre. Aquí, permetre... Un ratolí! Així com molt espantada i se'n va cap a dalt. Val? Recording 2, el ratolí. Ficarem un ratolí. Val, ens anem al codi, seleccionem un ratolí. Dirà un ratolí durant 2 segons. I llavors, el gall, quan es canviï en el fons, quan es canviï l'escenari a farm, i això, i la hen enviarà això d'aquí, envia el missatge i espera. Envia el missatge i espera. Envia el missatge. El missatge a... Missatge 1. Exacte, el missatge 1. Quan rebi el missatge 1, digues al bosc. Digues on vas. Ell diu on vas. No, ella diu aquí. I quan rebi el missatge exacte, quan rebi el missatge a un ratolí, envia el missatge 1 a tots. I espera. Envia el missatge 1 a tots i espera. Sí, Ho fem bé. La gallina està enviant el missatge. Llavors, el gall, quan rebi el missatge, quan rebi el missatge 1, no quan canvi l'escenari, quan rebi el missatge 1, contestarà. Llavors, podran haver-hi diferents missatges, cada cop podrà ser un missatge nou. Aquest era el missatge 1 i ens n'anem a ficar-li la resposta, que serà, per un costat, dirà tranquil·la gallina, per exemple. Tranquil·la. Gallina, senyora gallina. I a més, li ficarem el so. Tranquil·la, senyora gallina, inicia el so. Enregistra. Tranquil·la, senyora gallina. La tornarem a fer. Tranquil·la, senyora gallina. Val. Llavors li ficarem aquesta gravació, el codi, inicia el so, aquest aquí, el recording 2, a veure què passa. Anem a provar-ho. Bandera verda, sortirà des del principi tot això. Benvinguts a la granja. Quiquiriquí! Bon dia, senyor gall. Bon dia, senyora gallina. Un ratolí! Tranquil·la, senyora gallina.
ens ha funcionat, Ha esperat fins que digués la senyora Gallina el seu missatge i l'ha dit sense haver de posar ni canvis d'escenari ni res. Llavors això podríem anar fent un diàleg. Espera fins que digui el missatge 2, espera fins que digui respon al missatge 2, espera fins que digui missatge 3, respon missatge 3. Això els hem per això d'enviar en els personatges perquè ens funcioni. Més cosetes. Afegeix una escena. Això ho hem fet, ja ho hem fet que canviï d'escenari, Hem afegit una escena, fet. Llavors aquí ja podríem continuar la nostra història. Podríem fer, doncs, no sé, que el ratolí es comencés a bellugar per tota la sala, que cada cop que els toqués fessin un sorollet o que fessin un crit. Tot això, amb tot el que ja hem treballat, podeu afegir totes les coses. Fer punts, doncs, potser no cal perquè és una història, no cal fer punts amb una història. La podem fer una història que es converteixi en un videojoc, això també podria ser. Què més? Recordeu que una història ha de tindre un inici, un nus i un desenllaç. Aquí tenim un inici, tenim un començament de nus, que és l'inici és que es presenten el senyor Galls, la senyora Gallina i on estan, i el començament de nus és que apareix el ratolí en escena, que què pot passar amb aquest ratolí. Aquest ratolí es podria anar fent gros cada cop que toqués cada un dels personatges i, bueno, a la vostra imaginació el poder i a fer la història. Recordeu, aquí fiquem el títol, aquí per exemple li ficaria Història del gall i la gallina, o una història de la granja. Una història de la granja. El meu nom, la meva classe i comparteix. Clica a la bandera verda. Clica a la bandera verda i gaudeix de la història. Desitjo que us agradi. I llavors aquí ja ho sabeu, em copieu l'enllaç, que tenim una miqueta més a dalt, que aquí no es veu, copiem l'enllaç i me l'enganxeu. I penseu que aquests targetons el que ens serveixen és de guia com per fer coses. Per exemple, això dels diàlegs encara no ho havíem fet. I llavors hem de veure. Quan es cliqui la bandera verda, no, aquí era quan es canviava l'escenari, no? Doncs digues una cosa, envia el missatge a tots. Quan els altres rebin el missatge, doncs un d'ells contestarà això. Durant 2 segons, imagina't, podríem ficar que també un altre personatge, quan rebi aquest missatge, s'esperi 2 segons a que la princesa parli i que contesti també, no? També podríem dir que i llavors envia el missatge a tots, el de la princesa, en aquest cas, i que l'altre personatge també xerrés. D'acord? Doncs, bueno, tutorial d'una història. La història ja ho veieu. No vull que sigui seguint aquests personatges, que a més és molt... no té cap mena de lligam un amb l'altre. Comencen aquí amb un tinc un mussol i amb uns personatges. No ens explica com fer desaparèixer personatges i en canvi doncs canvia el fons i de cop i volta ja no hi ha personatges. Amb la qual cosa jo prefereixo que feu una història amb uns personatges i que tingui una continuïtat aplicant ja totes les coses que ja sabeu i si teniu dubtes i problemes, amb el tutorial crec que queda clar algunes cosetes de com fer les coses i si no em feu la pregunta, me la pregunteu directament i jo intentaré buscar la solució, d'acord? Doncs això és tot, bon dia i si heu sentit, aquí se senten ocellets i galls també. Que vagi bé, adeu!